i res. Què se sent? Res, te també veus una barrera de persones Sí, eh? que només de pensar l'esforç que has de fer per superar-los. Vinga, en Joan Miquel puja. El Joan Miquel puja. Sí. I va, su moment. Vinga, fent travesses. Amem, el fet que sigui més gruixat per la part de dalt pot ser faciliti les coses, Ah, no ho sé. sí? Amem, xerraré que algun de parell que ha estat per allà dalt, que el pis sigui més gruixat a la part de dalt enguany. Que el pis sigui més Aquests dos gruixat tiren, a la eh? Ves part de alerta que no dalt. pugen a la vegada. Ara està pujant. I si pugen tots dos a la vegada? No pot ser. No pot ser. Ja el tenim! Joan! Molt bé. Ja el tenim, són les 10 menys 8 minuts del vespre, aproximadament. Molt bé. Molt bé, aquí tenim les paperines. En aquest moment esperem que no me l'han tirat la boja. Com va passar l'any passat. Un moment que esperàvem per ser pallassins. És curiós perquè té sa mica al darrere, saps? En Joan Miquel seguir i en Mateu Gusano darrere, no? En Gusano. És una escena molt aparescuda, la que vàrem viure fa 2 anys. Ah, sí? Ara! Mira les paperines. Ja ho més paperines. Una escena molt aparescuda, la que vàrem viure amb en Joan Manel Xalavia. I en Manrei. I en Joan Manrei. Ja hem menjat una paperina? Molt bé. De bon Molt bé. gust. Les paperines cauen damunt la càmera. Això també era Mira que guapo, una de les estampes típiques del Pi de Sant Antoni, Sí. aquesta mollada de paperines, Sí. i a més amb unes imatges molt espectaculars. Gràcies a Ivetra. Sí, s'hauria de donar l'enhorabona a la càmera, perquè la veritat és que... Molt bé, molt I ara bé. comença la lluita meva i de càmera. Espera, faré la càmera neta, que està plena de paperines. Molt bé, eh, Joan?